Soc la Gemma López i soc de Sant Cugat, nascut aquí i vam començar a l'Escola de Música Tradicional. He fet tota la vida de formació musical aquí, a l'aula de so, i vam començar amb la vessant tradicional i ara hem creat l'Escola de Música. Jo soc l'Helena Collarer, soc del Vendrell i porto bastants anys així també en el món tradicional i fa 2 anys, 2 cursos que estic aquí a l'escola. Jo soc l'Adrià Pasqual, soc de Cervelló i també fa uns quants anys que treballo a l'Escola de Música Tradicional de Sant Cugat i ens movem en l'entorn pedagògic i musical de la música tradicional. Nosaltres fem formació de música i cultura popular i tradicional, sempre enfocat a la música, evidentment. Llavors, som un equip de 6 professors i 4 persones de junta, que cadascú té les seves tasques i tal, i formem alumnes des dels 4 anys fins que volen adults, perquè siguin músics professionals i dignifiquin la música de carrer i la música tradicional. Creiem que l'educació musical és superimportant en tots els àmbits educatius, tant més petits com més grans, i inclús fora de les escoles, però respecte a les escoles de primària i secundària i això, creiem que és superimportant perquè, a més a més, és un espai on tots els alumnes de l'escola passen en aquella aula amb aquells professors, amb aquells instruments i molt sovint és el primer contacte amb un instrument, amb la música, amb un tipus de so, amb unes sonoritats, amb unes harmonies, amb tot el món musical i tot l'entorn que l'envolta, que és força complex i creiem que és molt important insistir en l'educació musical a les escoles. Jo crec que l'Helena i jo hem visitat algunes escoles, unes quantes, i hem vist una mica de tot. Si partim de la nostra pròpia experiència com a alumnes de l'escola primària, hem vist un model, crec que és el mateix, el meu que el teu, no? I després, amb la nostra formació superior, de pedagogia, hem visitat altres institucions, centres, escoles, on hem vist una altra realitat que no és la mateixa que hem tingut nosaltres com a alumnes. Hem vist forces altres projectes. Alguns poden agradar més i altres menys, però sí que és veritat que tots tenen un sentit, tots estan molt ben estructurats i cada projecte busca una cosa concreta que creuen més important que l'altre, no? Però també crec que és veritat que no és la realitat majoritària aquests projectes que s'estan fent, que ens anem l'enhorabona. Creiem que la major part de les escoles de primària crec que careixen d'un projecte musical ferm i amb sentit, no? Sempre que es pot comentar entre alumnes, entre professors, no? Hi ha com una espècie de creença que la música no és el més important. El més important són matemàtiques, ciències i també hi ha música. Com a segon pla, per dir-ho així. I això jo crec que és fruit de molts aspectes que s'ajunten tots, no? I una pot ser el centre, pot ser l'equip directiu, pot ser els professors, que potser no estan del tot ben formats, o potser la idea no s'adequa al que els alumnes necessiten, no? Potser. I l'altre és que potser, és això que hem dit abans, que potser no han vist altres projectes, no? Ni el centre, ni l'equip directiu, ni els professors han pogut veure altres projectes per veure que és possible ensenyar música d'una altra manera i més eficient, no? I potser a dintre de les escoles. Jo crec que, el que ha dit l'Adrià, que nosaltres vam rebre una formació que sí que és cert que moltes de... no sé com dir la paraula... Molts altres projectes que hem vist actualment o fa uns anys que són una mica diferents i que sí que n'hi ha alguns que s'estan adaptant a
com ha dit ell, a les necessitats o objectius que cada centre o cada professor o cada poble o ciutat es proposen, però que n'hi ha d'altres i que, per desgràcia, són la majoria que s'han quedat com en un projecte no vull dir... Sí, exacte, inicial, que no em sortia la paraula. I que, bueno, que falta potser una mica d'actualització. I pel que fa a la nostra especialització, que és la música tradicional, jo no n'he vist cap. No n'he vist cap, que no tinc constància de masses projectes que introdueixin la música tradicional dintre de les escoles. Això sí que en coneixem algun, però és molt minoritari. Molt minoritari. I aquí sí que creiem que fa molta falta. Perquè tenim un patrimoni que s'està perdent i si no comencem amb l'educació, jo crec que això no ho recuperarem. Jo crec que tot és igual d'important. Cada assignatura aporta una cosa diferent a l'alumne, no? I clar, nosaltres estem especialitzats en música i clar, creiem que la música és força important per tot el que comporta, no? Tot el que li pot aportar a l'alumne i un seguit de llenguatges, expressions i maneres d'expressar-se que potser no coneix, no? I potser d'allò pot fer-ne la seva vida o no. I descobrir mons nous i altres maneres de relacionar-se amb els altres alumnes o altres cultures, altres músiques. En el fons, la música és un llenguatge mundial, no? Que també t'ajuda a expressar-te i a comunicar-te i a relacionar-te amb altra gent. Potser una mica el que hem dit ara, no? De poder-se actualitzar i renovar i sobretot basant-nos en la nostra especialització, que és la música tradicional, doncs a obrir aquest món i a introduir i a presentar aquesta cultura, perquè si no la perdrem. La sort que tenen les escoles és que tots els alumnes faran música. Tots els alumnes passaran per l'aula de música. Jo crec que això és un repte i a la vegada és una sort que tenen les escoles, que no tenim l'escola de música tradicional, que en realitat només ve qui vol o qui coneix l'entorn, no? I qui hi ha pogut entrar per una banda o per l'altra. El repte que hi ha a l'escola és donar a conèixer tot això. I encara més a més, jo crec que les escoles, per exemple, en el cas de Sant Cugat, les escoles de primària de Sant Cugat haurien d'estar ensenyant tot el patrimoni musical que té Sant Cugat, propi de Sant Cugat, no? Que no s'està ensenyant i de ben segur que molts alumnes no el coneixen. No el coneixen i seria molt fàcil introduir-ho això a les escoles. I amb un projecte ben fet de músiques de Sant Cugat, per exemple, no? I això és extrapolable a totes les escoles del país. A cada lloc, a cada zona geogràfica més àmplia o més petita, hi ha un patrimoni concret. Hi ha un seguit de músiques tradicionals o no, però vinculades en aquest espai, no? Que es podrien introduir i no s'està fent, malauradament. Jo crec que la nostra feina és dir que no. Sí, mai n'hi ha prou, no? Mai n'hi ha prou. Com fer-ho? Tampoc no som qui per dir com hem de fer, no? I ni restar hores altres a classes ni sumar-ne perquè sí. Tampoc no seria la solució. Però sí que és veritat que l'educació musical està en un grau molt més baix que les altres per molts factors que influeixen. I això sí que és un repte, això. Intentar solventar això. Però és molt difícil, és complicadíssim, perquè les hores del dia són les que són. Però jo crec que també depèn de com és de la mentalitat de la gent que hi ha darrere. Que si creuen, alguna es pot fer. Del professor i de l'equip directiu, no? Professors d'equip directiu del centre i del sistema, al final del sistema educatiu de Catalunya. Que al final si creus i apostes i fas el que sigui perquè això tiri endavant. Si creuen que, bueno, allà està, doncs és el que va passant ara, no? Que està allà. Veiem moltes realitats diferents a tot arreu. I hi ha moltes zones diferents i moltes maneres de fer. Però sí que crec que hi ha una mancança aquí a Catalunya de l'educació musical. És com de segona. Jo crec que és com de segona i es veu així
i no se'n parla mai. De fet, fa uns mesos es va fer un congrés de música d'arrel al Tradicionarius, a Barcelona, on hi va participar moltes facetes, molta gent, molts ponents i van haver moltes preguntes. I jo crec que la part positiva que ens afecta com a escola és que hi va haver una part sobre pedagogia i educació musical de la música d'arrel catalana. I amb les diferents ponències, amb les preguntes que hi van haver, amb les intervencions i tot, jo crec que va quedar palès que tenim un problema molt gran en molts aspectes, no? Però sobretot la pedagogia musical molt poc establerta i molt poc valorada i molt poc introduïda a les escoles tant superiors o de primària de Catalunya. Ens hem rigut perquè dèiem que igual. Exactament igual. Com ens agradaria que fos? Com ens agradaria és una altra cosa. Però com deies... Si seguim amb la idea que hi ha ara, jo crec que no. Si hi ha canvis, esperem que hi hagi canvis. Sí, o voluntat de canvi. Voluntat de canvi, que se'ns pugui escoltar, no? Que tampoc no tenim la veritat absoluta. Vull dir, segur que ens equivoquem en moltes coses. Però ni que sigui que canvi un tant per cent molt petit, ja serà algo positiu.